En l'actual escenari de crisi i dins l'horitzó de pujada dels tipus d'interès, cada vegada serà més difícil aconseguir crèdit de la banca convencional. Els criteris de concessió ben poques vegades tenen en compte l'especificitat comptable de les xicotetes empreses o de l'economia social. La banca ètica continua guanyant terreny i ara mateix bat rècord en préstecs que ha superat des dels seus orígens, perquè té en compte la base social i sense que per això hagi de renunciar als criteris de viabilitat. Tot i això, convé no deixar de banda les històriques cooperatives de crèdit, algunes de les quals disposen de valors que propugna la banca ètica. S'acosten temps en què convé tindre en compte tots aquests aspectes.